Què tal, andromaliats? Benvinguts una setmana més al programa Que hi ha un hi ha drama... I estem picats! Això és un programa que parlem cada setmana de drames, anem recopilant les nostres mogudes i el que se'ns va ocorrent setmana a setmana. Darrere setmana, exacte. Jo soc la Xènia Danés. Joan Ferran Serra. I Joan Marc Caselles. I de què parlem avui, Ferran? Doncs avui parlarem una miqueta dels viatges, ja que s'acosta l'estiu. Parlarem dels drames de fer viatges i també dels destins més bonics que podeu visitar aquest estiu. Sant Hipòlit hi entra o no? Ja ho veurem. Tot està per veure. I la Xènia? Doncs jo faré una mica de, no sé, de show, perquè realment no m'havia preparat gaire res avui, però veient que parlem de viatges... Parlarem de viatges. No sé, t'he de dir, jo no he viatjat mai gaire, he fet el típic viatge d'institut que es va... on vam anar nosaltres? Del final de Escòcia? curs. No al final de curs. Vam anar així, crec que a tercer d'ESO es fa el típic viatge així d'una setmana, que te'n vas Quart, no? Quart. No, a tercer. No, es fa tercer, el d'anglès El de quart. Ah, el d'anglès, exacte. això és una altra cosa. No, però el viatge... És a dir, tu quan vas, almenys aquí a l'institut, a segon es feia l'esquiada, a tercer te n'anaves a fora a Anglaterra, o nosaltres vam anar a Escòcia, i llavors a quart es fa el viatge de final de curs, primer de batxi res, i segon llavors et muntes tu el teu viatge. exacte. Clar, o sigui, parlant de viatges. Jo és que crec que he viatjat més en barco que amb avió. Us he de dir. Jo més amb avió que amb barco. Jo no ho sé. La cosa que m'ha quedat ara al dubte. Vosaltres vau fer l'esquiada? Sí, va ser molt guai. Nosaltres ens van dir, no, perquè clar, són moltes diferències entre famílies, no ho podem fer. Doncs... I ens van cancel·lar de segon, tercer i només ens van deixar fer quart. En sèrio? Vaja. Doncs nosaltres sí que la vam fer. Nosaltres a veure, també. sí que és cert que, per exemple, el viatge a Edimburg que vam fer, caríssim. O sigui, jo vaig trobar que era una borrada. Clar, jo no me'n recordo. Sí que és cert que un cop allà, per exemple, als matins fèiem una mica de classe d'anglès i llavors anàvem com en una espècie d'acadèmia. Llavors era com que la mateixa acadèmia muntava tant les classes com les visites, exacte, a la tarda. Llavors estava guai perquè nosaltres que vam anar a Escòcia, vam anar a Edimburg i allà és on la J.K. Rowling va escriure el primer llibre de Harry Potter. Llavors vam fer tota una ruta d'això, de Harry Potter, és a dir, jo què sé, la cafeteria on havia començat a escriure, l'hotel on va anar per no sé què, per no sé quantos, un cementiri que es va inspirar amb no sé quants noms, doncs també. I vam fer rutes així turístiques. Està bé, però és això, vull dir, acaba sortint molt car i sí que és cert que al final es marquen molt les diferències econòmiques entre famílies. I això tenint en compte que és un institut públic, potser s'hauria de regular una mica més. És que ja es va fer. Clar, el que no entenc és com és que ho han tornat a posar. No sé, jo crec que haurien de trobar potser un destí més proper, que més gent s'ho pogués permetre, i... Cambrils. A Cambrils, for example. Cambrils. Exacte. Ja però... pas visites la universitat. Exacte. Però bueno, sí que és cert que llavors, jo què sé, per exemple, la segona es fa l'esquiada, que potser sí que és una mica més econòmic, que l'esquiada realment, vull dir, és llogar els esquís i pagar a l'hotel... L'alberg. Vull dir, imagina't. És ser més a compte. Exacte. Però va ser xulo. Tu hi vas anar, Ferran, a l'esquiada, no? Sí. Vaig anar a tot arreu. Jo també. Menys a segon de batxillerat hi havia Covid. Tu? Sí, a tot. Sí, a Clar, todo. jo igual, menys a quart, que hi havia Covid, Claro. i teníem el viatge preparat i això, i no hi vam poder anar. Haguéssim anat a... No sé si a Mallorca. No. No, tothom... a quart d'ESO. A quart. No, segon sempre tothom va a Mallorca. Sí, a segon vaig anar a Mallorca. A quart havíem d'anar a Astúries o a Cantàbria, no sé quin dels dos llocs. No sé, tinc ganes d'anar-hi, Jo vaig anar al País Basc. Ja, et vaig comprar la samarreta. Ah, sí? És que en Ferran, vosaltres ho fèieu, Marc, de vendre samarretes per fer... Home, les roses, les samarretes, Sí. Tot. la loteria de Nadal, tot. Tot el que es pogués. Nosaltres no vam arribar a vendre roses perquè hi va haver Covid, però sí que ja havíem fet coses. Vam anar a vendre castanyes al mercat, em sembla. També. Havíem fet coses. Allò que et llevaves a les 5 del matí per muntar la parada, que dius... En sèrio? Horrible, i tant, nosaltres hi vam anar super d'hora, morint-nos de fàstic. Un dia que plovia, a més, les castanyes se'ns mullaven, un ja drama. s'ha de mullar una miqueta. Un drama. Però bé, tot això i molt més al programa d'avui.
Ara vull castanyes, Vols castanyes? Jo? Castanyes. Però si no és època de castanyes. Tant és, ara m'has fet venir ganes de castanyes. Sabeu de què és verge. època ara? De festivals! Pensava que anaves a dir de taronges i anava a dir, no, és a l'hivern. No, les taronges a l'hivern. No, doncs això, viatges. Vosaltres fareu algun viatge a l'estiu? En Marc segur que sí. Em fa mandreta agafar el més xungo. Jo sóc d'agafar-me alguna al setembre o així. Tens tota la raó. De fet, ara que ho dius, ahir estava escoltant la ràdio i van fer una entrevista a la Júlia Blum, sabeu qui és? Fa coses de llibres, pot ser? No, és cantant, Marc. Doncs, Doncs té una cançó, és a dir, va anar a promocionar un àlbum que hi ha una cançó que es diu Agost o l'agost, o alguna així. És a dir, per fer viatges, tal, no sé què, a l'agost. I ella mateixa va dir que ella no viatjava a l'agost perquè era una merda. És que és És horrible. Vull dir, és tan de guiri, tant. A l'agost és per quedar-te a la Costa Brava. Clar, però I ni això, És que ni això. Passa una cosa també, que hi ha gent que té una feina que no es pot permetre vacances a fora de temporada, diguem. Però vols dir, per exemple, Els Els mestres. mestres. els mestres sí que es poden permetre unes vacances fora de temporada. Ah, sí? Sí. Quan? Quan? Setmana Santa? Bueno, però... Per això també és temporada de vacances concentrades. Però hi ha feina. Però, Ferran, a veure, no et queixis. Perquè... No, vigila què dius perquè és mentida. Oi, drama! Clar, és que... Vigila què dius perquè és No, mentida. és que a veure, jo també he de dir, és a dir, ara et queixes, és que és molt fort, És a dir, ara et queixes perquè els profes no tenen vacances en èpoques que no són fortes. És que... Èpoques que no són fortes. És a dir, és que un moment, és que... A veure. En èpoques d'aquestes. És a dir, a veure, realment, vosaltres acabeu el juliol Sí. fins... És a dir, teniu juliol i agost. Els No dos sé, pitjors dos mesos, mesos. No és sencer l'agost, em sembla, Sí que ho és. Es sembla- comença al setembre. Perquè s'ha avançat el curs, jo diria que no, que es comença... Ara el- comencen a principi de setembre, Ferran, ara ploraràs per tenir un mes i mig de vacances, fill meu. Però justament estic dient això, que l'agost no és la millor època per anar de vacances. Vale, però llavors, si ets professor, tu muntes de la teva manera. És a dir, doncs el mateix que dieu, quan la gent es queixa, que diuen els professors tenen moltes vacances i vosaltres ara us queixeu que no teniu vacances quan voleu. Escolta'm, no es pot tenir tot en aquesta vida. Un deixa una mica pels altres, saps? És que de veritat. És que us queixeu per tot, És de que a més ha veritat. tret el tema, ella. És que m'encanta. Aquests funcionaris, És que jo, això ja... Mira... Ferran, ara és el teu moment de justificar-te. Què he de justificar? No sé, t'has queixat que... És que clar, els professors... Mestres! Mestres i professors. Clar, és que no ho sabeu, la gent no ho sap, però ja ets professor. Perdó. Mira, és que... Ui, avui no sos viva d'aquí, T'esperarà fot-te Ja mal, ets mestre. Fica la càmera i Carles un ganxo en directe. Ja ets mestre, Ferran. Ja ha fet el TFG. mestre. Estic graduat. Graduadíssim. Graduadíssim. Quan amb et vas aquella graduar? Em vaig graduar el dijous 13. Carai. És I no que ens vas convidar. no vaig veure cap foto amb el teu... amb la banda aquesta. Oh, no, És que no la vas ja penjar. te les ensenyé. No n'he penjat cap. Encara. Per cert, ara he de fer la pregunta obligadíssima de... Fes-lo. És que, un moment. Ai, bueno. Pregunta, Digues, bueno, potser no és la millor, no? Ui, Sintonia mira. d'anècdota, Aquesta. Bé. Vosaltres teníeu també la banda aquesta quan et gradues, que Sí. fa com una B baixa aquí davant del pit. Sí, Per darrere, està lligada. la teníeu lligada? Sí. Amb què? Amb la mateixa tela. Estava com... O sigui, és Fusionada. la B baixa i, diguem, les dues... O sigui, mira, tu et faig un esbós. Un esbós. És així, i aquí... O sigui, és així, tal qual. I aquí hi ha un tros més de tela. Vull dir, et fa així, així, aquí poses però el era contínua. caparró... Era contínua? No. Què vols dir continu? O sigui, No. era com la B baixa i llavors per darrere era recta. No. Amb això que has fet el dibuix aquest. No, perquè a veure, Marc, aquí no veus que surt més amunt? Sí. Clar, doncs l'enganxe estava aquí i això és el que et queda plegat, això et queda just al coll. Però i això deu ser queda un plegat enganxe que endarrere. no és de roba. Sí que és de roba. Però no es veu. No, no es veu, és primet. Clar. Que és que la meva me la van donar sense res. Clar, i volava. O sigui, era la B baixa, així, doblada, així... Sí. I ja està. Res. Ni un imperdible ni res. Anava tothom tinc fotos caient. d'esquena. Però tu, pujàvem a Marc, dalt de la- vas fer graduació... Sí. Mig, quasi no, però o sigui, quan em tocava no, i me la van aplaçar. Llavors, D'acord. al cap de no Cap sé foto. quan, doncs, amb mascaretes,
2 persones màxim d'acompanyants i tal, i van haver de pujar. Vaya merda, Tothom no? allà, feies la foto, un amb el d'allò mig tort, l'altre que ja el tenia doblegat cap a sobre, bueno, era un desastre tot plegat. Quines ganes de graduar-me, tot just he fet primer. Mira, voleu veure És una broma, foto? a mi m'agrada la vida universitària. Mira, jo aquí... Tinc èpoques que vaig molt estressada, però Podries està veure guai. una foto Home! a A veure, l'has ensenyat. No cal ensenyar-la. Bueno, no surt ningú més que jo ara. Això com si esteu mirant el programa, si esteu escoltant el programa per la ràdio, us recordem que hi ha la versió en vídeo a Spotify i YouTube. Exacte. Exacte. Podeu veure el guapo d'en Ferran... Ai, perdó. Aita. És que anava i no surto. En Ferran, super sexy, aquí amb la... Amb com la es copeta diu? de cava. Com es diu això? No La sé com es graduació. diu això. Sí, la banda. Ostres, La B baixa, tomant pel sac. té un nom, no? Sí, clar que ha de tenir un nom. Segur, però ara no sé. Con les B. És que si poso B baixa no surt, eh? Estola, en castellà, pot ser? Esto... O és lo del barretet? No, això és el birret. El barret no te'l posen? No. No. Només per la foto de l'Orlo. Estola, sí. L'estola, doncs mira I l'estola. ha sortit guapo la foto de l'Orla, també. No, lletjíssim, no m'agrada gens. I no te la van deixar tornar a fer? No. O sigui, te'n fan 4, però és que clar, I tries la que no vulguis. te les veus. Saps? No pots veure com has quedat. O sigui, després sí, et diuen, mira, tens aquestes 4, has de triar i ja està. D'aquestes no et pots demanar I tu repetir. què? I fas lo típic... I és que ser un pilot de gent que per fer-se la foto de l'Orla, que si me'n vaig a la peluqueria el dia abans... Ah, sé no. Tu no, Ferran? No. Tu Hi havia ets gent natural. inclús que, clar, les fotos ens les van fer al plató de foto. I saps que hi ha el mirall, no sé si has entrat. Sí. Vale, hi ha el mirall aquell, una miqueta de camerino. Hi havia noies que estaven allà amb tot el set de maquillaje, anar-se maquillant allà i dius, tio, va, que hi ha gent que tenim pressa, saps què et vull dir? Que la nostra és en pandèmia, és en Photoshop, la nostra. En Ens sèrio? van haver de posar el barret i alguns l'americana i tot en digital. En La sèrio? veritat, sí. Que malament. Puto Horrible. Covid. Puto Covid. I el que no tenim nosaltres és viatge, o almenys jo no en faig cap. No, bueno, a veure, també... Al final, jo crec que quan estàs a la universitat, a no sé que treballis als estius, la gent normalment fa algun viatge quan acaba el curs. Sí. O entre quatris. Exacte. Bueno, no sé si ho teníeu, però nosaltres entre el recurs i Sí. tot teníem un mes tonto ja. Sí, entre sí. No, jo només una setmana febrer... tinc, entre semestre Clar, i semestre. jo no. Jo vaig acabar com tothom, la setmana de cagar el tio, no?, que s'acaba, el dia 21, 22 o 23, no sé. No. 23 em sembla que vam acabar aquest any. I llavors, sí, No, ja són vacances. no, Sí. no, Ferran, no. Vam acabar com el dia abans, o 2 dies abans. Sí, aquest any vam acabar com 2 dies després de que acabessin els del col·le, de fet. Sí, va ser algo raro. Però bueno, tot i així que llavors crec que vaig tenir exàmens la primera setmana tornant de Reis, és a dir, el 8, em sembla, vaig fer el primer examen i només tenia 2 exàmens, el 8 i el 10. I llavors fins al 29 de gener no tornàvem a fer classe. Una cosa així fèiem a l'UPC també. Clar, llavors és que tens 20 dies de vacances, a no ser que hagis d'anar a recuperació o tal. Però és que si ho aproves tot, llavors et muntes el viatge. Maletetes i vinga, fora. Jo no ho vaig fer, però ni tan mal. Veus, és bona època. Fa fred, però tot és més barat. Bueno, fa fred segons a quin lloc. És que vam anar a Londres i ens va nevar i bueno, Claro. sí. Doncs va, viatges. Mira, he fet una mica de llista de coses més encarats a l'avió, de coses que has de fer per anar de viatge, que dius, bueno, no sé fins a quin punt. El tema aquest d'anar a l'aeroport abans, a les 2 horetes abans que et diuen. No ho he fet mai. Està aprovat, cancel·lat. Cancel·lat, no ho he fet mai. Què has fet tu? Jo surto 2 hores o 2 hores i mitja abans que surti el vol de casa. I després vaig a l'aeroport amb la calma i vaig fent. O sigui, 2 hores, comptant l'hora d'aquí allà, tens una hora i mitja abans a l'aeroport ets. Sí. I ja està, i tens temps I ja de tot. està, vas a fer el control, que hi ha una cua de 10, ja t'hi passes mitja hora i vas fent. I arribes a porta, que encara no han obert. Vull dir, És que jo no puc dir res, perquè no he agafat, crec que en mi havia agafat 2 vols. És que jo crec que la gent, a l'hora de viatjar... Edinburgh. A Edinburgh i una vegada que vaig anar a Disneyland. Ja són 4, doncs, no?
És a dir, anar i tornar... Bueno, sí. Ah, però Disney jaque mate a teos. no me'n recordo, és a dir, tenia Ets molt els petita. meus 7 anys, saps? Ni idea. L'únic que Edimburg sí que me'n recordo, però és allò que tampoc no has de tramitar res perquè ho fas tot a casa. Bueno, és allò que com Sí, que vas sí. amb grup, tal, suposo que un muntón diferent. Sí, No sé. suposo que sí. Jo el que sí que he viatjat amb això, amb vaixell. Vaig fer un creuer pel Mediterrani. Clar, llavors vaig anar a Itàlia i això, i a Mallorca. Però sí. Clar, són dos Ok. tipus de vaixells diferents, això. Sí. Bueno, sí, una cosa és un Un ferri. ferri i l'altre un creuer. Exacte. Clar, Molt de- diferent. Però bueno, molt tot i diferent. així, quan vam anar amb creuer, per exemple, vam haver de fer el check-in, tot Sí, això també sí, s'ha sí. de fer, per tant, és una mica semblant a un aeroport. Bueno, no és ben bé semblant a un aeroport, No, però també passes control de seguretat Exacte. i tota la pesca. Ai, perdona. Clar, et diuen, en teoria et recomanen, no, 2 hores abans per si passa qualsevol cosa, o haguessis de canviar de terminal, o el que sigui, no? I sí que a casa meu hi ha gent que es posa molt nerviosa amb això, saps? A casa meu són d'aquests, s'ha de ser 2 hores abans pel que sigui, Sí, i res. I l'altre dia vam haver d'anar per feina de viatge. sí, és Sí. veritat. Llavors és on obrim secció Ole. d'anècdota perquè és un drama. Clar, anàvem aquí al costat. A on? Anàvem a Mallorca a una convenció. I... Però I, Mallorca surten vols cada mitja clar, hora. bueno, surten cada mitja hora. Però, clar, et diuen 2 hores abans, i anàvem 3 i els altres van dir anirem allà 1 hora abans, més o menys. Que en sortia a les 9 i a les 8 érem a l'aeroport. Que jo vaig baixar amb l'E12 al metro, no sé què, bueno, vaig sortir a l'hora que havia de sortir, arribo a les 8. I allò que estem passant el control de seguretat, que anàvem amb feina, anàvem amb el portàtil, que jo no hem viatjat mai a la meva vida amb el portàtil. Doncs L'has ja ha de començat posar a el... part. I Barcelona, que a Barcelona a mi no m'han parat mai la vida, res. Saps els líquids? Jo els he colat sempre dintre la motxilla. Ah, El sí? què? No m'han dit per res. Els líquids no pots portar Ah. més de no sé quants mil·lilitres. No, que has de treure la bossa de la maleta perquè els rajos X no passen, o no sé què passa. No, però a més no pots passar A part líquid. de que no pots passar més d'1 litre. Sí, i has d'anar amb la bosseta aquella d'1 litre i tot això. Però el tema és això, de que tu has de treure els líquids i tots els dispositius que tenen bateries, perquè si no, no hi arriben. Que van dir que ja no ho hauries de fer, o dels líquids, però es veu que encara sí. Els líquids ja he pres la lliçó de treure'ls, perquè si no et paren, És que no em porto mai. va sense res. Sí, Ho pots comprar allà. ho compro allà. No O és, si no és vas a car, un hotel, si vas a un hotel. Sí, però a l'aeroport si et pilla una sequera, saps? Ah. Que puguis veure allà. Sí, bueno, Però ho sí, compro sí. a l'aeroport, no és pas gaire car, Però jo no parlo pas del beure, eh? No, està parlant de sabó. Ah! Clar, els líquids de les lentilles, el sabó... Ah, vale. Que això ha d'anar amb la bossa aquella hermètica i l'has de treure Sí. per passar, no? Bueno, això ho Bueno, trec. jo no ho he tret mai, tampoc. Però a bueno. Barcelona mai. O sigui, jo no l'havia tret mai, no m'han dit mai res. A Amsterdam va ser el contrari, que em van fer obrir fins i tot l'objectiu de la càmera, aviam si portava alguna dintre, però molt heavy a Amsterdam. I aquí no, aquí res. I vaig començar a veure la cua de gent de... al final de la cua i tal. I jo vaig dir, ho trec tot per si de cas. Però que jo no anava amb mentalitat de feina, jo no vaig mai amb portàtil. Vaig deixar el portàtil. I em diuen, és teu això? I jo, sí, doncs, què portes portàtil? I jo, sí. Doncs vinga, i vinga, tornem a fer la cua i tornem a Però en passar. sèrio, que et van tornar a fer la cua? I tant. Bueno, des del principi tampoc, però... perquè em vaig colar, Però que no el pots Jo portar. la primera vegada que vaig viatjar amb avió en portàtil, que va ser quan me'n vaig enterar que s'havia de treure a part, vaig passar l'escàner a Barcelona i em van dir això, tens portàtil? I jo, sí. I diu, doncs, torna a passar la safata. I em vaig colar per davant de tothom. Vull dir, Doncs a mi em no van vaig fer agafar no vaig perdre la el motxilla. torn, saps? Ves cap al final i ho treus tot un altre cop. En... Total, passo, ja és un altre cop la cua i tot, després els nervis aquests de que vas amb 30 plates perquè anava sol, no? I t'ho fan ficar amb les safatetes separades. Sí. Una amb el portàtil i a les bueno, recopiles, tornes a fotre tot cap a dintre. I vinga, vaig anar a trobar el meu amic que ja estava per allà. I mentre esperàvem que vingués el tercer, què, esmorzem, no? Bueno, l'esperem. I nosaltres, bueno, va, anem fent perquè tampoc anem massa bé de temps, no? I sí, anem allà esmorzant, no sé què. Arriba l'altre. Quina hora surt el vol? A les 9. Havíem dormit una merda, Quina hora és? Era a les 8:20 i alguna cosa. Què hem de ser-hi? 40 minuts abans? I en aquell moment les nostres mates van ser 40. 8:40.
O sigui, 40 minuts abans de les 9, les 8:40. I 3 persones van dir sí. O sigui, imagina't com anàvem. I estàvem allà, ta-ta-ta. I què havíeu fet la nit abans, Marc? Nervis, intentar dormir. Clar, és que a mi, jo ja, has d'agafar l'E12, agafar el metro, i jo anava... No vaig poder dormir entre tot els pitos i flautes. I res, i estàvem allà, i a 8:45, algú va dir, Marc, com que 40 minuts abans és i 40 i no i 20? I hòstia, és veritat. I allà ens veus allà amb el cafè i de tot, vinga, corrents, tota la terminal. Van ser els últims d'entrar, però vam entrar. Així, normalment a vegades esperen, Depèn quina companyia espera una mica. I... Ja t'asseguro jo que si vas amb Ryanair o alguna cosa així. No, justament crec que aquestes low cost són algunes que t'esperen una mica. Segons com, clar, no sé si t'esperen perquè vas tard o no sé fins a quin punt o perquè no tenen permís o perquè van tard, exacte, vull dir, ja no ho sé, però a vegades ja ho he vist. Doncs aquest és el primer punt, el de l'obsessió de ser-hi molt abans a l'aeroport de molta gent. L'altra cosa és això de com de cares les merdes de l'aeroport. Perquè tens que si un entrepanet 7 euros... Bueno, has de triar on ho compres. Exacte, però escolta'm, poc se'n parla de lo bé que va que hi hagin botigues de souvenirs als aeroports. Sí, es diu duty free. Es diu souvenir i va de pip mare, perquè jo, per exemple, quan vaig anar a Edimburg, em vaig descuidar de comprar de tot a tothom, i és el típic que dius, d'acord, jo a ma mare sé que fa col·lecció d'imants i no li havia comprat cap imant, i dic, què fem? Exacte. És a dir, jo ja marxava i li vaig dir a la meva companya de pis, és que no m'ho puc creure, he estat aquí tota una setmana, no he comprat res de records. L'aeroport, perfecte, que si imants, que si no sé què, no sé quantos. I és que a més, o sigui, també hi havia imants de Barcelona, és a dir... Sí, de tot arreu, trobes imants de tot arreu. Bueno, sí, que si has fet escala pots comprar ja els obsequis d'on eres abans. Exacte. Però bé. Jo l'ensaïmada la vaig agafar a l'aeroport, Clar. Però vam fer la putivuelta d'aviam quina és la que es veu menys de la... saps? De com industrial. Sí. No, n'hi havia de ben fet. Bueno, estaven prou bé. I vam agafar-la allà. A mi em fa molta gràcia la gent que torna de Mallorca, que tothom va amb uns paquets així d'ensaïmades, tio, que dius, no cal. Els meus avis van fer ara 50 anys de casats, van fer un creuer i també van passar per Mallorca. Ensaïmades per tots. Sí. Llavors arriba el punt aquest de que entres a l'avió, bueno, bé, no? Entres amb els grups separats, que tothom es lia, primer entra el grup 2, llavors ja han entrat el 2 i ai, jo tenia l'1, bueno, doncs ara... Bueno, això d'imbècil tu, saps? Sí, ja. Escoltar. Però després entres a dintre i hi ha el típic el que intenta ja tiborrar tot el que pot a dalt i diuen no, que no pot ficar les coses a dalt, que això ha d'anar sota el seient, bueno, tot el drama aquest. Sí. La que t'intenta robar el lloc. No, perdona, que aquest és el meu lloc. Això ja has trobat, amb això. Ai, m'he equivocat de fila. Tida, s'ha ficat allà perquè tenia finestra. No m'hi he pas trobat mai, sí, amb la això. gent és dramatiquíssima. Llavors trobes la gent que estan... bueno, en l'aires i tal. La gent que està histèrica de volar. Que això quan vam anar a Budapest ens vam trobar que no podíem aterrar, no sé per què, vam donar la volta, o sigui, va fer la baixada, va tornar a aixecar i al costat, ai, què passa, que no sé què. Bueno, que era un això va hongarès, passar aquest cap de setmana a Palma. Sí. Hi havia l'aeroport inundat, hi ha un vídeo d'un avió fent així i quan se n'adona fa, que me voy otra vez. Bueno, ens va passar a nosaltres anant a Palma també, que no vam poder aterrar. Però la dona que vam anar a Budapest era però histèrica, de l'hongarès que no sabia parlar en castellà, la tia aquesta, que no vam estrellar, que no sé què, que no hi rueda. I jo, o sigui, no tenia finestra, jo tenia finestra. Jo, senyora, que no veurà la roda. És que no hi ha roda. I jo, que no ha caigut la roda, que la roda és a sota, no la veurà. I ella que sí, i l'hongarès allà en anglès com que no sé. Mare meva. Déu-n'hi-do. I finalment arriba el punt que, senyores i senyors, això és la cosa més odiable dels avions. Digue-ho, Marc, el carrito. El carrito? Del menjar. Bueno, això també! Sí, menció especial pel carret del menjar i dels perfums. Qui compra perfums a l'avió? Mira, gent però que el menjar també es paga. Home, sí, nena, t'ho regalen.
Potser més no car sé que estiguis l'aeroport. a classe premium, no sé com es diu ara, això, primera classe. Primera classe. Sí. Per anar de Primera Mallorca a classe, Barcelona, primera primera classe classe. t'entra la copeta de cava, t'entra no sé què... Bé, molt bé, unes històries d'aquestes, però ja pagues un preu, I heu anat mai? No. No. No, jo tampoc. Però dius, qui compra perfum? Perquè tu comences a veure allò, que si carregadors USBs, bueno, encara ho... Saps? Estàs allà, has de carregar, vale. Menjar, dius, vale. Però cava i de tot, dius, necessites això a l'avió? Hi ha gent que té els seus vicis. Capricis. No, però Pots per comprar tabac exemple... i tot a dalt de l'avió. Però és que saps què passa? Per exemple, jo ara et parlo en el cas del barco, els perfums o les colònies són molt més barates perquè no pagues IVA. Llavors jo, per exemple, Sí. que sé que ma germana anirà de creuer aquest estiu, doncs li donaré diners perquè em compri la meva colònia, que em costarà molt menys. Però una cosa és el vaixell, que hi ha com la zona de compra, Sí, i una cosa és l'aeroport, que hi ha la zona de botigues, i l'altra cosa és allà, amb el carret aquell de merda que fa un pam i pico, que t'intentin allà vendre perfums a dalt de l'avió. Bueno, escolta'm. És que jo ho he trobat sempre surrealista. Bueno, cadascú ha de fer els seus negocis com pot, eh? I anant bé no ni ho volen fer, això, vull dir, estan obligats poques a fer. ganes també a vegades, eh? I el que anava a dir, el moment més odiable de la història de l'aviació és quan aterres, després de l'aplaudiment de... És que ens va tocar anar amb un viatge a final de curs. No aplaudeixo mai. Hòstia, clar. No havia tocat ni a la roda de terra i ja... Oh, senyor piloto, sé què... Clar, és que una cosa, realment l'estàs aplaudint perquè... Per què? Per res. Quan es van enlairar també van aplaudir, eh? Muy bien. El piloto es mi tío, antes era cocainómano. Hi ha gent tan I ara és inepta. piloto. En sèrio. Sí, sí, anàvem així amb aquest nivell. I res, però aplaudeixen, no ho entén ningú, llavors era, és la safata pel megàfon, allò, pel telèfon. És l'aniversari de la Pepita, no sé què, i tota moltes... És que va Mare ser meva. un viatge molt raro. No, ja es veu, ja, Però- vull dir, a mi això no m'ha passat mai de la vida, vull dir. Però el moment de seure i que ningú s'aixequi, saps? El moment que toca la roda de terra, ja una mica separat, ja comença la gent a obrir tot, a agafar... Però és com salvis qui Que en aquell moment no et pots descordar el cinturó encara. Doncs la gent ja està dreta És allà. important recordar això, que en el moment que la roda toca terra no et pots deslligar encara. Només et pots deslligar quan l'avió està estacionat. Doncs, Que ara ets safata de vol. Sí, soc no sé com es diu. Bé, té un nom així, un acrònim. bueno, Tu, safato. asafato. Safato. Asafato. Fernando. És plato. De la... Es diu hostès i hostessa en català, per la vostra informació. Moltes gràcies. Gràcies, senyor professor. I no és hostès, deu ser hosta, deu ser hosta... Ah, no, Hostessa. És hostessa i amb dues S's. Sí, però el masculí, jo deia. Bueno, suda. Bueno, The total, host. que en el moment que està com parat l'avió ja, que t'han d'endollar el finger, o no sé com es diu, allò, el braç aquell que connecta a la porta. Ah, el finger. Em sembla que es diu finger. O l'altre dia em van dir que es deia finger, però Vols no. dir que es diu finger? Jo crec que no, però van dir que sí. No sé. S'ho ha Es diu- inventat. el braç. En català es diu El pont, braç, doncs el pont mòbil És aquell un que entra. pont. És que en català... Que no he dit és que en català. Però sí que ho he dit, em sembla. I res, i el moment aquest ja tothom està dret, és allò salvis qui pugui, eh? Tothom va estar assegudet i l'hostessa va dir no anem de la fila 1 a la 5 i es van aixecar, van sortir de les 5 a la 10 i tothom bé. Dius, Saps això què no ho he passa? vist mai Has de la dit vida. que hi havia un viatge final de curs, no? Sí. Clar, els profes aquí... No. Els profes, mentre aterràvem i el tio estava allà cridant allò de este era piloto en mi tío, no sé què, el meu company de feina diu és que són gilipolles aquests, no sé què, no sé quanto. I llavors, 2 segons després, s'aixeca un tio de darrere, voleu fer el favor de callar, no sé què, que hi ha més gent aquí al vol, no sé què, no sé quanto. Era el profe. Bueno. O sigui, vam estar tot el vol cagant-nos amb ells i teníem el profe darrere. Però bueno. Ja està? I sí. Ah, és que ara sí. estava esperant a veure si tenies alguna cosa més o no. I que ara no ho sé pas. Doncs, indiferentment si us trobeu en aquestes situacions a l'aeroport i als vols, indiferent de tot, si teniu ganes de viatjar, viatgeu.
I jo, bàsicament, el que On fer-ho? us porto és on fer-ho, els llocs més bonics, un total de 4 llocs. He fet una selecció de 4 llocs, 4 destins més bonics per mi, que encara no he visitat, per tant, si algú m'ho vol pagar, endavant. I si vol venir amb mi també, mira, depèn qui sigui. Sí, A mi depèn m'hi qui vols, sigui, Ferran? No. Sí, tu sí. Toma. I a mi? M'he de pensar, Ho pagues, ho pots pagar tu, però, si No. vols, em convides. A sobre. Total, si us... Ara que ets mestre... A veure, si us agrada viatjar, segurament triar un destí no us suposa una dificultat, perquè ja sabeu com funciona, ja sabeu com triar destí i tot això. Però si sou una persona com la Xènia, que no ha viatjat gaire, Gràcies, Ferran, per pensar tant en mi. Em fa tan feliç, això. Bueno, mira, et porto la feina feta, què més vols? Som-hi, va. Clar, si sou una de les persones que no heu viatjat gaire, segurament us costarà més triar destí. És el cas, Xènia? Et costa triar destí? No, perquè tinc tants llocs on vull anar. No, la cosa Clar, és que aquest tinc és el tants problema, llocs també. on vull Et anar, costa, que després no sé doncs. què triar. Exacte. Et costa. Ferran, ajuda'm perquè tinc un problema tan gros. Et costa. Llavors, triar destí no és una tasca fàcil per aquestes persones i per les persones que viatgen molt, a vegades tampoc, perquè és això, tenen un llistat enorme de llocs de dir em queda tot això per viatjar, però no saps per on començar. Llavors, com ens podem guiar per triar? Hem de tenir clar quines són les nostres inquietuds personals, el nostre estat d'ànim d'aquell estiu, si és que viatgem a l'estiu, o d'aquella temporada de viatge, la situació econòmica, molt important. Clar, important. Però tu creus que el destí, que l'estat d'ànim, és a dir... Influeix en el destí, sí. Influeix. Sí. Però per què? Perquè un viatge et pot canviar el teu estat d'ànim? Podria ser. No, Sí. no, això és una cosa que jo estic molt en contra, perquè tu quan pagues un viatge, la felicitat no hi és inclosa. Què vol dir? Que si tu estàs malament aquí, estaràs igual de malament en un altre lloc. No té per què. Sí que té per què. Doncs Això ho va dir en Merlí, vale? Bueno, aquí ja entrem en temes psicològics, vull dir, jo ja no hi entro en psicologia. D'acord. Però vull dir, si tu tens un catxo problema, segurament no canviarà el teu estat d'ànim, però si tens un problema de dir, mira, necessito marxar per desconnectar d'això i estar allà aïllat de la vida, per fer la meva, retrobar-me i no sé què, i no sé quantos, Clar, llavors et pot tornes canviar. aquí i et cardes l'hòstia. No. Perquè tornes o sigui, jo crec que quan estàs malament i viatges, és a dir, no pots marxar sense haver resolt tot allò que tens aquí. M'entens, Ferran? Sí, t'entenc, però també depèn. Perquè realment és com que d'alguna manera marxes d'allò que t'ha passat, sense afrontar el problema, marxes, pots tornar a reconstruir-te com a persona i tot el que tu vulguis, però tornes aquí i et pots tornar a cardar una hòstia. Per exemple, jo què sé, ho deixes amb la teva parella, però no s'acaba de resoldre. Poso aquest exemple perquè és el més bàsic que existeix, que la gent diu com qui es talla els cabells i es fa serrell i es tenyeix el cabell de color... Vermell, exacte. Quan la gent normalment quan es separa fa això, les ties. Ah, sí? Sí, no ho sabíeu? No. Sí? Tallar-se el serrell... Tallar-se el serrell, a vegades... Bueno, un canvi de look, no? Canvi de look. I moltes ties, més les famoses, bueno, sí, i no tan famoses, color vermell. Fixeu-vos-hi. Però això sol ser Doncs en el mental breakdown, no? També, a vegades estàs allà i pa, tallar cabell. No sé si és en aquest punt o és en el punt de... Vull... És que crec que hi ha les dues coses. Hi ha el canvi de look de quan talles i em tallo el serrell quan hi ha un mental breakdown heavy. Pot ser, Però això de tallar el serrell és molt heavy, Molt. O sigui, tu mira't, qualsevol tia que es talla el serrell ha tallat una relació. Anda. És l'Aitana se'l va tallar? Clar, l'Aitana fa tota la vida que porta serrell, fill meu. Ja, per això. El que sí que va fer l'Aitana va ser tallar-se'l i tenyir-se'l de vermell. Veus? És veritat! Jo sé una altra noia, que de fet ho vaig veure l'altre dia, que també ho va deixar amb la seva parella, i s'ha fet serrell i se l'ha tenyit de vermell. Hola. Fort, Molt, molt, molt. Però què està passant aquest any? Està tallant moltíssima gent. Molta gent. Moltíssima gent. Però així m'agrada, perquè es posen a la meva alçada. Així em sento més acompanyada. Toma ahí. No, és broma, és broma. A veure... És veritat que està tallant molta gent, Poca broma. I gent que fa molt temps que estan junts. Sí. Jo 3 parelles de més de 5 anys... Pam, al carrer. Perquè el 2024... Què vaig dir jo l'altre dia? Aquest estiu és l'estiu del sí a tot. Per tant,
fora parelles, fora compromisos Que en i realitat- visca... És que en realitat encara no m'has dit això. Sí, us ho vaig dir l'altre dia en petit comitè. Sí. No us en A la reunió recordeu? preprograma. Exacte, És veritat. us ho vaig explicar. Sí, és veritat. Els nostres oients no, però vosaltres sí. No, és veritat que està pendent això per altres coses. Total. Situació econòmica. L'edat també és superimportant. Perquè si tens una llista amb destins que són molt lluny... Perdoneu, en Ferran està tornant a reconnectar amb el tema, ho dic perquè ara hem fet aquí un break. Tornant a aterrar en el tema. Exacte, està tornant a aterrar. Exacte. L'edat és un dels altres factors, no?, que influeixen en aquest destí que vulguem triar. Per què? Perquè si tu tens un llistat que hi ha destins que són més a prop i destins que són més lluny, segurament t'interessa fer els que són més lluny ara, que no pas quan siguis més gran, que et costarà més viatjar i et farà més mandra. O no, jo quan em jubili penso viatjar molt, Ferran. Bueno, Per exemple. Però també dependrà del teu estat de salut. També. Clar. Però vull dir, una persona que ha estat tota la vida treballant i això, com No. un desgraciat, no com un desgraciat, al final tothom ha de treballar, no? Però, La vida és dura. Ferran, que paro de portar-te la contrària, Qui sap, segueix. potser després no sabràs aquí deixar els 7 gats que tindràs a casa. No, perquè jo no viuré amb Que gats. 7 gats, tio. Quin fàstic, no. Fora. És que Seria no sé. potser la boja dels gats, eh? No, no seria la boja dels gats, és que a mi em veieu, em teniu vista d'una manera que de veritat... Jo no he dit res dels gats. No, però és que Dels també ho gossos. penses! És que no ho penso. És que de veritat... Jo crec que la imatge Mira, aquesta de la típica vieja soltera amb gatos ja està passada de moda. Exacte. És jo, que no A veure, toca. jo quants anys tinc ara, Marc? 20. Ara em toca viure la vida. Quan jo consideri que tinc l'edat, doncs tenir una parella estable perquè vull... O no. Però és igual, és que parem de parlar de la meva vida privada. Seguim, va, que els Ets oients tu no els mateixa, que t'hi interessa. poses, però bé. No, Total. m'heu dit que És viuria amb gats. no. A veure. M'heu dit que viuria amb gats i A que... veure. Què tens contra els gats, Xènia? Ai, Que no m'agraden. que no poden anar a l'avió. No m'agraden els animals. Sí que poden anar a l'avió. Sí, però treu-te un gat de casa. Costa molt, treure els gats de casa. Segueix, Ferran. Total. Un dels altres... M'has fet mal, Un dels altres aspectes a tenir en compte són les aficions, perquè clar, si tu tens unes aficions triaràs un tipus de destí o un altre tipus de destí si tu vols anar amb aquestes aficions al destí. Per exemple, si tu t'encanta fer caiac, doncs triaràs un lloc que hi hagin llacs, que hi hagin mar o que hi hagi coses perquè podràs disfrutar de les vacances i també disfrutar del teu hobby Perdona, o de la teva afició. Has dit Vinga, disfrutar, es diu gaudir en català. Gaudir. Ui! Gaudi. Ara hauria de mirar si disfrutar està acceptat o no. No, Cuidado, busca-m'ho mentrestant. Anem a buscar. Sisplau, gràcies. És gaudir, però bueno. I també un dels últims aspectes que jo destaco, d'entre dels molts altres que hi ha, són si vas amb acompanyants. També s'ha de tenir en compte la perspectiva de l'acompanyant envers el destí. Perquè, clar, imagina't que ara tu i jo anem de viatge i tries un destí que a tu t'encanta, però que a mi Per exemple. m'importa una mierda pinxar en un palo. ja. Saps? Llavors jo ho passaré fatal i tu disfrutaràs molt. Però clar, hem de trobar un punt entre mig que els dos ens ho Clar. passem bé. Ho has tornat Exacte. a dir i no és correcte. Toma! Disfrutar no surt al Disfrutar dia. no surt al dia. I no està acceptat. Mira si el... Com es diu? L'optimot. No l'optimot. El... No. Si no surt al DIEC, no... No, el DIEC és No. l'oficial. D'acord, però una cosa és el DIEC que estigui acceptat al diccionari i l'altra és el portal de 3CAT, com es diu? L'és a dir, que a vegades... No sortirà, Però a Bé, vegades és hi ha vocabulari paraules... de carrer. Exacte, a vegades hi ha paraules que diuen... Com es diu això? Que diu que es pot dir, que no està acceptat pel diccionari, però que és... Sí. Exacte, que es pot dir. Total. Seguint amb això, ara un cop tenim els com es diuen? Els requisits. Bé, els requisits no, aquests aspectes clars, deixem-ho Exacte. així. Ara us porto 4 destinacions segons 2 d'aquests aspectes. Les aficions i les inquietuds personals. Bàsicament, meves, i també he intentat que sigui una miqueta, Cosa global. global per nosaltres 3. M'he guiat per la fotografia i m'he guiat per paisatges que dius, uau, que et cau la bava. D'acord. Val? Que Som. a la vegada són paisatges fotogràfics, no? I postureo i tota la pesca. Sí. En primer lloc, en el número 1... No segueix cap rànquing, tots m'importen igual. I també he de dir que no n'he visitat cap d'aquests. Ja ho he dit abans, però ho remarco un altre cop. Primer de tot tenim el canyó de l'Antílop, que està situat a Arizona. Per qui no sàpiga on és Arizona, estudieu geografia, però està als Estats Units d'Amèrica. Això és el Gran Canyón.
Sí, està dintre, vull dir, o sigui, té com apartats. D'acord. Val? I hi ha el canyó de l'Antílop, o sigui, el Gran Canyó, si tu busques, es veu des de dalt, que es veuen tots els foradets i no sé què. I això em sembla que és a sota, ja, a dintre. D'acord. Val? Aquest canyó de l'Antílop, doncs, és un indret natural que està causat per l'erosió d'inundació... a veure... És un indret causat per erosions d'aquestes roques, perquè és un terreny rocós, causat per és que no sé pronunciar. No sap parlar, inundacions. Inundacions, gràcies, Xènia, sobtades, perquè és una zona sequíssima. Val? Però es veu que tot plegat fa pum i s'inunda allò. I ha fet bum! De fet, ja està aquí la guerra. Ja està aquí l'aigua. Total, doncs això. Però de fet, per això hi ha la presa Hoover. És el lloc aquí super sec, però s'inunda tant que de cop s'omple la punyetera presa doncs aquesta mira, grossa. hi ha inundacions sobtades, inundacions que venen així del 3 i no res. Apa. Total, aquell lloc estava protegit per una tribu... una tribu, no sé com es diu, de la zona. I no va ser fins al 1997, és a dir, fa 27 anys que aquell lloc no es podia visitar. Oh! Fa 27 anys que es pot visitar, per tant... Marc, quants anys tens tu? 25. 26. O sigui... 26? Doncs mira, quasi bé l'edat d'en Marc. Doncs és un lloc, a més, que a part que fa 27 anys que es pot visitar, s'ha d'anar, només es pot entrar-hi amb guia, perquè clar, imagina't que s'inunda de cop, tu no tens estratègies per sortir d'allà. En canvi, els guies estan preparats. D'acord? I has d'entrar amb casc, etc. A més, doncs, si et coincideix que vas a visitar el canyó de l'Antílop en un dia que és assolellat, que t'acompanya, pot ser que passis molta calor, però ja t'asseguro jo que allà sota no, perquè està protegit per ombra, o sigui, el propi canyó et fa ombra. També disfrutaràs, és que sembla un anunci això, també disfrutaràs d'una gamma de colors taronges, vermells, que s'ajunten amb el blau del cel, impressionants. Oh! Que maco. I molt fotogènics. És el típic fons de pantalla de Windows. Correcte. Windows i Apple, poca broma. Mireu, Apple no fa tant. I tant, jo aquí aquest sí. al meu guió m'he ficat molt. fotografies i tot, i és que és preciós. Jo aquí m'encanta. No sé si ho veuen, veuran el meu guió, molt maco tot. De fet, està a prop de la presa Hoover. És possible, no ho he mirat tan concretament. Jo estic ara analitzant. Llavors, seguint el mapa europeu, diguem el mapa global europeu, que Europa està al centre, ens n'anem a l'altra punta del mapa, ens n'anem a Japó. D'acord? Que som-hi. Teòricament està al costat dels Estats Units, però bueno, ens n'anem a l'altra punta del món, a Japó. El bosc de bambú situat a Arashiyama. Que guai! Mireu la foto, és que ensenya'ls la foto. Clar, mireu. Ui, hòstia, toma hòstia. Val? És aquest bosc d'aquí, no es veu gaire bé, però si ho busqueu a internet trobareu un merder i mig d'imatges. És un bosc que està situat als afores de Kyoto, per tant no cal anar-te'n a tomar pel sac, tu te'n vas a Kyoto, que ja és una ciutat molt turística, i tens aquest bosc al costat, just és que està literalment al costat. Aquest bosc està conformat només per bambú, com diu el seu nom. I a més, el govern de Japó l'ha declarat un dels millors espais sonors de tot el país. Sonors. Què vol dir això? Que és un espai, a més que a prop hi ha un temple budista, que els hi va molt bé perquè és meditació. És un espai on regna el silenci i els sons de la natura. Se sent el vent, les fulles del bambú. Clar, és que a més de petits sorollets de tant en tant de fusta. Perquè recordem que el bambú és un tipus de fusta. Llavors, deu sentir allò... coses així, saps? Jo ja us he posat en context, Exacte. A més, no estem parlant que aquest bosc està a Kyoto i sembla que pot ser un bosc petit, no? Allò de dir 4 passes i s'ha acabat el bosquet. Doncs no! Sabia que ho diries. És un bosc que fa 16 quilòmetres quadrats. És a dir, és molt més gran que Sant Hipòlit. Home, no costa gaire, És too loud per Sant Hipòlit? Imagineu-vos, o sigui, Sant Hipòlit, doncs molt més gran que Sant Hipòlit. Sabeu què us vull dir? Molt. I és un bosc... de dir és com Masies de gros. No sé quan fa Masies d'extensió. Bueno, són uns 20 i pico quilòmetres quadrats. Doncs fa menys, però clar, recordem que Masies té molts camps i molts terrenys. Llavors tampoc sabem ben bé on delimita exactament.
És que som gent de terres. Tenim aquí terres. Doncs aquest bosc està adaptat, té passadissos, perquè és un bosc, si heu vist la imatge, que és molt tupit de bambú, que gairebé no s'hi pot passar per entremig de cada tronc. Hi han camins adaptats pel turisme i per no tant turisme. Per gent d'allà també van en aquest bosc. Home, desconnectar, no? Exacte. I si aneu, sobretot, molt respecte, perquè a la cultura japonesa tenen molt respecte per aquests llocs. Igual que els temples budistes i tots aquests llocs, sempre ha estat tot molt respectat. Llavors, si aneu aquí, silenci absolut i disfruteu del paisatge. Ja ho ha tornat a dir. Gaudiu del paisatge i el soroll. Mira, el professor ho ha tornat a dir. Mestre. El mestre. No, si tu dius disfrutar, nosaltres direm profe. Total, que a més ens ofereix un paisatge verd i una tranquil·litat sonora amb aquest soroll de la natura. Passem al següent. El següent és preciosíssim, també, vull dir, i està molt a prop. No està al costat de casa, tècnicament, però ara us ho explico. Les illes Açores, com es digui. On és, Marc? On són? Les Açores. Açores. Geografia. Al mig del Pacífic. No! L'Atlàntic. Això, perdó. És que els giro sempre. Total, representa que pertanyen a Portugal, però si us ho mireu al mapa, estan a 1.500 quilòmetres de Lisboa. Això vol dir que hi ha un tros de mar així entre Portugal i les illes. D'acord. Han fet, s'han volgut independitzar i passa una miqueta com el que ens passa a nosaltres, que no poden. Són un conjunt de 9 illes que formen aquest arxipèlag. És un arxipèlag d'illes i són 9. Com he dit, pertanyen a Portugal i estan en bell mig de l'oceà Atlàntic, a 1.500 quilòmetres de Lisboa. Aquestes illes ens ofereixen un paisatge de muntanya verd combinat amb el blau de l'oceà. Que bonic, que bonic. I a més, la natura per si sol ens ha creat un paisatge matemàtic, natural, ben curiós. Què vol dir això? Ensenya'ns la foto, Ferran, perquè estem tremolant dels nervis de veure-la. Us ensenyo la foto? La foto? Us ensenyo la foto. Clar, és que quan fem aquestes coses... Exacte! Sí, és com una espècie de volcà. Exacte, i de fet, si busqueu a internet les Açores, amb C trencada en català, amb Z en castellà, us sortiran imatges precioses com aquesta d'aquí. Aquesta no és tan maca, aquesta tampoc, però aquesta sí. Li està costant, No, d'acord. Molt maques, Vull dir, per exemple, aquesta que és una imatge aèria d'una illa, ara us l'ensenyo per qui ens estigui mirant. Clar, és que la gent que ens estigui escoltant per la ràdio... Descriu-ho, Ferran. Fem la descripció. És una illa que gairebé té forma de cor, no? Estaríem d'acord amb que té forma de cor, i a més, evidentment envoltada de mar, té un punt... Un cràter al mig. Sí, que podríem dir que és com un cràter, però no és un cràter, perquè està al nivell del mar. Sí, per això, un cràter. Que té a veure que estigui a nivell del mar que sigui un cràter? Que té una muntanya. No. Els cràters no és que tinguin una muntanya, és que quan cau un meteorit hi fa un forat. També pot ser, és veritat. No? Bueno, però també hi ha un cràter del volcà. Clar, jo pensava també, en el volcà. Però és el mateix. No cal cap meteorit amb un volcà. A veure, us heu d'imaginar. Ja ho sé, però és que ell està dient que és... És a dir, jo he dit un cràter i en Ferran ha dit que no, i un cràter això podria ser perfectament que ha caigut alt, per exemple. Però jo t'ho deia. És que jo he entès com deies, no, com que està al nivell del mar és un cràter. No. A veure, vale. Segueixo amb la descripció. Si un cràter és... Sí. D'acord. A veure, segueixo amb la descripció. Us heu d'imaginar un cor, no un cor anatòmic, sinó un cor dels que dibuixem. I per la part on hi ha la punxa de dalt, que se'n va cap a dintre el cor, no? Us heu d'imaginar que hi ha com un mini-riu. I aquest mini-riu el que ens fa és un llac perfectament circular a dintre la illa. Brutal. Procedim a ensenyar la imatge. Que maco. D'acord? Sembla d'un videojoc. I com s'hi arriba aquí amb avió, Ferran? Amb vaixell, nena, des de Lisboa. No sé si hi ha cap illa que tingui... que tingui... Hi ha una illa que és molt llarga i cap una pista d'aterrissatge, de fet. Que tinc una coneguda que hi és i ha anat amb avió. Doncs mira, una altra de les imatges. Vull dir, és un paisatge brutal, preciós, que a mi m'encantaria molt d'anar-hi. Aeroporto de Santa Maria. Mira, doncs l'aeroport de Santa Maria podeu aterrar. I per acabar aquest llistat, tenim el Parc Nacional, torneu una miqueta enrere, ja veureu que no m'he mogut gaire, vull dir... Tornem a... Com m'agrada aquest. Digueu. A Canadà.
ens n'anem al Parc Nacional de Banff, amb doble F. Si existeix, a veure, ja us explico, si existeix un racó de Canadà que mereixi figurar entre els més bonics del món, és el Parc Nacional de Banff. Com? Banff. Banff. És que és complicat, de dir, realment. Banff, perdó, aquí ho he escrit mal, se m'ha la dislèxia. Banff no, Banff, vale. I aquest parc què té de peculiar? Aquest parc, doncs, és famós pels seus paisatges espectaculars i pintorescs. És a dir, el típic quadre que surten les muntanyes nevades, més un llac i uns avets també per aquí, us l'imagineu? Sí. Doncs és això. És idíl·lic, És la realitat, és un paisatge natural preciós. I a més, això, té un merder i mig de llacs, aquest parc nacional. És brutal. I a l'hivern aquests llacs es glacen, per tant són pistes de gel naturals increïbles. És que a Canadà ja, només pel nom, m'enamora ja. A més, com he comentat abans, si us interessen molt esports d'aventura, si us agrada practicar activitats a l'aire lliure, que combinin muntanya, mar, etc., llacs, el que sigui, és un dels destins més ideals perquè es troba tot allà recollit en un sol parc. Que xulo. A veure, ensenya'ls als nostres no oients, espectadors, en aquest cas. Oh, és que això també és de fons de pantalla, d'aquí, exacte. És que tot és de fons de pantalla. Jo crec que en Ferran ha anat fent captures de pantalla No! del que li sortia a l'ordinador. Saps allò? On és això, et diu? Recomendaciones. No. A més, també us he de dir, us comento així alt per alt, també l'he volgut posar, però he pensat, no sé com està la situació ara mateix. Un dels altres llocs que també són preciosos és l'Antàrtida. Però clar, ara amb el canvi climàtic, exacte, no sé com està el tema, però l'Antàrtida també ens ofereix espais glaciars naturals que, o sigui, són racons inèdits i a més, ara amb el canvi climàtic, vull dir, m'ho imagino més, canvien constantment. Pel de gel, si gela, si neva, si no sé què, si no sé quantos. I a més també, a mi una cosa que m'encanta molt, les espècies que viuen allà. Els pingüins, veure les balenes... És que jo els animals, Ferran, em costen. Ai, doncs jo ho trobo preciós. Sí? Sí, m'encanta. Jo, mira, els pingüins és que per mi, jo els ocells els odio. Que els pingüins també els podem visitar no gaire lluny d'aquí, No. No ho diguis, On era? Espera, hi ha un lloc no gaire lluny d'aquí que es podien visitar, que hi ha pingüins. Bueno, no gaire lluny, ara serà quan és superlluny, Però, això, a una platja hi ha un lloc que es poden veure, doncs, pingüins. Bueno, això és com quan vas a les Maldives, que hi ha una platja de porcs. Exacte, a Sud-àfrica. Veieu? Aquí al Boulders Beach, a Sud-àfrica hi ha pingüins. En sèrio? Sí. A quin punt de Sud-àfrica, dius? A Boulders Beach, a Ciutat del Cap. Però això és que quasi està a l'Antàrtida. Sud-àfrica? M'està... Home, toca. Per baix. Ai, sí, clar. Que tonto. És com que em digues, hi ha pardals a Gibraltar i al Marroc, i dius, home, travessen amb un cop d'ala. Bueno, escolta, mira, hi ha una colònia de més de 1.000 pingüins que s'ha convertit en els autèntics propietaris d'aquesta platja. Mira, una platja. Vols anar a una platja que no hi hagi turistes? Apa, pingüins. Vés a conviure amb els pingüins. Alerta pingüinil a la platja. A la platja de Boulders. Total, doncs això. Aquest és el meu llistat. Doncs molt bé. On voleu anar vosaltres de viatges? És a dir, aquells viatges que teniu pendents... Jo, és que de fet m'ho faràs buscar perquè tinc un viatge pendent que de fet tinc un Google Drive compartit. Que fort. I tu, Marc? Amb destins. Jo crec que Austràlia. Austràlia. L'únic que també, o sigui, tira enrere la part de coses que et poden matar allà, ja. Però ha de ser xulo anar-hi. Jo tinc ganes d'anar als Estats Units. Moltes. És a dir, per exemple, Nova York ha estat una ciutat que des de molt petita he tingut moltes ganes d'anar. Sí que és cert que tinc moltes expectatives i al final quan et crees tantes expectatives no és tant com sembla. No sé si heu estat vosaltres. No. Doncs jo tinc moltes ganes d'anar-hi. De fet tinc una amiga que ja ha estat com d'Erasmus 3 mesos ara. No sé si és Erasmus. Erasmus és per Europa. Europa hi ha Erasmus Plus, però que tampoc em sembla que t'entra. Doncs no hi entra, però ha estat 3 mesos a Nova York, em sembla... No, què dic? 3 mesos. Mireu. Potser mig any, tranquil·lament. I moltes ganes d'anar-hi, la veritat.
i la ruta 66. És a dir, saps què passa? Que últimament, no sé com anem de temps, però ja que hi som, us ho explico. Tinc un minut. Jo llegeixo molts llibres que són així d'amor, ja, i suposo que ja us esperàveu. La típica tia, en plan de, jo què sé, de Miami, que viu a Miami, que els seus pares es separen, que el seu pare llavors se'n va a viure a l'altra punta o jo què sé, canvia de ciutat, llavors se'n va a Califòrnia a viure, no sé, coses així rares. I clar, o sigui, tinc tant com idealitzada aquesta zona, perquè jo què sé, van parlant de que si ara tenim una festa no sé on, ara no sé quantos, o sigui, l'estil de vida d'un adolescent allà és tan diferent aquí, que és, vull dir, no sé, jo ho visc com diferent i penso, no sé, m'agradaria anar-hi, només per això, per les platges, per exemple, o no sé, ho tinc molt idealitzat. Doncs mireu, jo ho he trobat. Digues. I tinc un top 20. Som-hi. 20? Sí, 20. És a dir, això no sé de quin any és, perquè jo diria que és de quan feia primer o segon de carrera, jo diria que més primer, que encara hi havia Covid, imagineu-vos. Ja estava mirant en Ferran amb viatges. ganes de viatjar. I és un document compartit. I tinc, en el número 1, Tailàndia, va seguint, els països, Tailàndia, Filipines, Polònia, Marroc, Índia, Nepal, Malàsia, Costa Rica, Cambodja, Perú, Romania, Albània, el Regne de Lesotho, que és a Sud-àfrica, Hondures, Sri Lanka, Bolívia, Paraguai, Armènia, Nicaragua i Portugal. Però aquest ordre ara el canviaria, perquè sabem que Portugal hi ha les Açores, el pujaria bastant amunt. I no tens res de... Estic flipant d'Estats Units? No m'agrada. És molt fort. Jo, per exemple, ja et dic, Califòrnia, clar, llocs Las d'aquests Vegas, sí, però vull dir... fer la ruta 66, Ai, Las Vegas, Washington, amb els casinos. Washington... És que hi ha massa cosa a veure, també, Clar, si no pot ser un viatge, perquè... No és un viatge. O fas la ruta, o fas a no sé on... És a dir, és això, no és un viatge, són molts viatges, però tinc moltes ganes de veure moltes ciutats. Llavors, d'Estats Units, sobretot. Jo volia ser corresponsal de Washington, però ho he deixat per la Lídia Heredia. El que sé que molta gent a Bali, Sí. Però... I que tornen, i és que se m'ha quedat el visat, però ja torno a marxar, cap allà un altre cop. És brutal. Doncs bé, no sé com ho tenim, això. Tant si voleu viatjar com no. Avui us hem parlat de viatges. Exacte. Això és l'Andramaliats, el programa que us parla de drames setmana rere setmana, avui del drama de viatjar, i per on ens poden seguir, Xènia? Ens poden seguir a Instagram, TikTok, Threads, Twitter i poca cosa més, jo crec. Pel carrer. No, com diu en Marc, que tot arreu menys pel carrer. Exacte. De moment no ho està fent gaire gent, i això ens agrada. Sí. Passar per desapercebuts. Exacte. Llavors també ens podeu escoltar, si us acabeu d'incorporar, a Ràdio Voltregà cada dimarts de 6 a 7 de la tarda per la FM, també des de radiovoltregà.com. Podeu també escoltar-nos via podcast en format vídeo, tant a Spotify com a YouTube, i en format àudio també a Spotify, òbviament. També a iVoox, a YouTube Music, Amazon Music, a Podcast Apple Podcast, Podcast Republic, i on sigui que busquis, busca a Google Posa Andramaliats i on vulguis ens escoltes. I si no ens trobes a la teva plataforma, ens escrius i mirarem de ser-hi. Exacte. Exactament. Així que res més, ens veiem la setmana que ve més drames i més i millor, no? Exacte. Adéu, bonics! Adéu!